I bé, bona vesprada. Comencem aquesta sessió dedicada a espai de ciència, aquesta sessió de la Naugrand, del curs de la Naugrand, que Sabers en Acció, que estem impartint. Comencem amb algunes idees generals. Després entrarem en matèria en casos concrets. Bé, la ciència té una relació molt complicada amb el seu espai de producció. Aspira a subministrar veritats universals, és a dir, vàlides per qualsevol lloc, que, no obstant això, han de ser obtingudes en un lloc concret i en un moment també concret. Aquest desig d'universalitat de la ciència reflecteix en els articles científics, en els quals apenas informa de les característiques espacials i geogràfiques dels laboratoris. Per exemple, aquest famós treball publicat en la revista Nature 1953 per James Watson i Francis Crick i que conté la famosa proposta de l'ADN. L'article el trobeu a la dreta. Si llegim aquest treball, publicat en una de les revistes més prestigioses de ciència de l'època i també actual, i que conté, ja dic, una de les troballes científiques, de les aportacions científiques més importants del segle XX, aquesta proposta d'estructura de doble hèlix de l'ADN. Bé, si llegim aquest treball, trobem molta informació empírica, dades, propostes, expressions, però no trobem cap menció al lloc on s'obtingueren les dades empíriques i on es dissenyaran els famosos models tridimensionals que podeu veure a mà esquerra, en una fotografia que es va fer per tal de celebrar aquesta aportació i pensant ja en el que anava a ser el Premi Nobel que donarien als dos autors. Bé, el treball no es descriu cap detall del famós Cavendish Laboratory de la Universitat de Cambridge, on treballaren els dos autors, o tampoc es parla del King's College de Londres, on Rosalind Franklin va fer les seues famoses imatges de difracció de raigs X. Podrien haver-se efectuat aquestes investigacions en qualsevol altre lloc. Aquesta és la impressió que tenim quan llegim el treball. Sembla que el lloc i els espais de ciència no importen. En realitat, és semblant a la forma que ocorre amb l'ús dels verbs impersonals en ciència, que són molt comuns i així sembla que desapareix la pròpia existència de les persones que han fet el treball. També, com a conseqüència d'aquestes convencions del llenguatge científic, desapareixen les indicacions geogràfiques i espacials. Si per a transformar les investigacions en objectives s'elimina el subjecte, la persona, per a convertir-les en universals, resulta necessari fer invisible el context espacial. I aquesta és una de les qüestions que anem a tractar al llarg de la classe d'avui. Veurem que aquest context espacial és rellevant, és important i té moltes conseqüències. Normalment no estan en els treballs, sinó normalment són en les commemoracions o és de vegades en fotografies que fan els autors i que, en aquest cas, amb l'aportació d'un fotògraf professional, que, bé, la pretensió era, ja dic, celebrar el treball que havien fet i la publicació i que es donaria el camí cap al Premi Nobel. I, evidentment, aquestes fotografies no són fotografies que parlen de la realitat de com es va arribar a aquest model ni de com treballaven. Són fotografies que representen una escena prèviament ideada pels autors. Com passa amb moltes de les fotografies que podeu trobar referents a la ciència, moltes d'aquestes fotografies, hi ha algunes que no, evidentment no,
però moltes d'aquestes imatges icòniques que representen els espais de ciència i com treballen les persones de ciència, en realitat són escenografies que estan dissenyades per part dels autors. Bé, al llarg dels darrers anys, cada vegada més, dins del camp de la història de la ciència s'ha treballat més i més aquesta qüestió dels espais. Tot i que no està als treballs científics, tot i que no es parla d'ells, cada vegada més, des del camp de la història, la sociologia, la filosofia de la ciència, s'ha parlat o s'ha tractat de parlar més del paper dels espais dins de l'activitat científica. I tenim un dels treballs que va ser pioner en assenyalar aquesta importància que tenien els espais i particularment els laboratoris, l'espai dels laboratoris. L'autor és Bruno Latour, un dels autors, historiadors francesos més rellevants de les darreres dècades, que ha presentat alguns dels treballs més innovadors al voltant dels laboratoris i que començava amb aquesta frase que d'alguna manera inspirada en aquesta frase atribuïda a Arquímedes. Doneu-me un laboratori i mouré el món. Donem una palanca i moureu el món. Aquesta seria la frase atribuïda a Arquímedes i Latour el va canviar per la paraula laboratori. Bé, el que volia dir Latour és que els laboratoris són un lloc, un espai de creació de dades de validesa universal. És a dir, un espai de creació de mons, en el sentit d'informacions naturals que prenen aquest aspecte universal, aquest caire universal. Bé, són espais normalment invisibles i que estan gestionats amb unes regles d'admissió i tensions diferents entre la ciència pública i la privada. És a dir, per a que puguen funcionar de forma adient, les portes del laboratori han d'estar, per una banda, tancades al públic, és a dir, només les persones que poden acreditar determinats sabers disciplinaris tenen permesa l'entrada, les persones que tenen una formació, un títol, un grau, un doctorat en biologia molecular, per exemple, tenen accés als laboratoris d'aquesta àrea i no estan oberts a la resta de públic, però al mateix temps, per a que els laboratoris puguen transformar o moure el món, crear aquests sabers de caire universal, els productes que creen els laboratoris, el saber, les dades empíriques, han de circular fora del laboratori. Han d'atraure l'interès de persones externes i propiciar noves pràctiques socials i culturals que resulten significatives. Els articles científics en revistes especialitzades són insuficients en aquest sentit. Es requereix la circulació de persones, objectes i pràctiques. És a dir, que els laboratoris estan, per una banda, tancats o limitats l'accés a determinades persones, per altra banda, han d'estar oberts al món per a poder moure el món, per a poder transformar el món, perquè el que es fa als laboratoris tinga conseqüències. I aquesta tensió és una de les característiques centrals dels estudis que anomenem estudis dels espais de ciència. Bé, nosaltres anem a veure molt ràpidament algunes d'aquestes qüestions dels espais de ciència i ho anem a veure en dos apartats. En un primer apartat estudiarem diferents espais de ciència, estudiarem que la ciència es fa a molts llocs, no només a laboratoris, i veurem també que laboratoris n'hi ha de molts diversos tipus, i després veurem també que n'hi ha molts altres llocs de ciència, que els hospitals, les acadèmies, les indústries, les universitats, els museus, els tribunals, poden ser també llocs on es produeix ciència o llocs on circula la ciència. També veurem que n'hi ha molts llocs de ciència que no estan tancats, que no tenen límits, que no tenen barreres i que formen part dels espais on treballen persones, per exemple, com naturalistes o els astrònoms o els geòlegs que treballen en ecosistemes, en estreles, dins de camps, per exemple, agrícoles, si parlem d'enginyers
agrònoms. I també veurem que hi ha alguns espais que són mixtes, com les estacions d'investigació agronòmica, per exemple, d'investigació agrícola, que tenen un caire mixt entre un laboratori i aquests espais oberts, no? Perquè són, per una banda, centres on es fa treball en un laboratori amb una sèrie d'instruments i al mateix temps estan oberts dins d'un espai natural. No? Bé, anem a tractar tota aquesta sèrie de qüestions. Aquesta serà la primera part. Treballarem les qüestions referents als diversos espais de ciència i ho farem moltes vegades fent referència a espais propers que no estan molt distants de nosaltres, de València. I després, a la segona part, parlarem de la circulació d'informació, de la circulació de ciència, la producció i la transformació de la ciència durant la circulació dels sabers científics en els diferents espais. Veurem que aquesta circulació geogràfica d'uns països a altres, però també d'uns espais socials o de determinades institucions a altres, d'unes disciplines a altres, produeix una creació de saber, produeix una transformació i una creació de saber. I és una qüestió molt important, molt rellevant en els estudis de la ciència dels darrers anys. Bé, anem a començar per la primera qüestió, que són els espais de ciència, amb algunes qüestions de caire general, però molt breument. Els espais de ciència han estat estudiats de diferents formes. Per una banda, s'ha estudiat com els espais, l'arquitectura de la ciència, ja tenim un dels llibres més famosos al voltant d'aquesta qüestió, condiciona el que passa dins d'aquests espais, com la ciència que es desenvolupa a determinats espais està condicionada per l'arquitectura d'aquests espais i també per les normes socials i les convencions que dominen aquests espais. I, per altra banda, també s'ha estudiat el sentit contrari, com la ciència condiciona o modela els espais dins dels quals es produeix. Determinats espais han estat dissenyats per a produir determinats tipus d'investigació científica. Determinats laboratoris han estat dissenyats per part d'autors, de vegades amb formació científica i amb persones procedents del món de l'arquitectura, que han dissenyat l'espai i també la cultura material dins d'aquest espai que crea un context adient o no per a desenvolupar determinades investigacions científiques. És a dir, l'espai pot ser també un resultat, un producte de la ciència i al mateix temps la ciència està condicionada per l'espai. És una relació biunívoca entre ciències i espais. Finalment, els espais de la ciència condicionen la imatge pública de la ciència. Com el disseny dels laboratoris, la forma que tenen i particularment d'aquells espais on participen persones procedents d'altres àrees o persones que no tenen formació científica, bé, aquestes qüestions són claus per a establir el que és la imatge pública de la ciència. Bé, aquestes són qüestions de caire general. Anem a començar estudiant en primer lloc els laboratoris, perquè, evidentment, quan parlem d'un espai de ciència, el laboratori seria la primera paraula, el primer lloc que ens ve al cap. I anem a fer-ho començant per un projecte molt interessant dirigit per un professor d'Oxford i un altre de la Universitat d'Alacant, John Perkins, de la Universitat d'Oxford, i Antonio García Belmar, de la Universitat d'Alacant, van desenvolupar aquest projecte, un projecte que va involucrar moltes persones de diverses universitats, fa ara uns 10 anys, més o menys, que, de fet, algunes de les reunions es van celebrar a l'Institut Interuniversitari López Piñero, a València, i a Alacant també. I bé, d'aquest projecte que va servir per a estudiar molts espais de la química, i molts d'aquests espais eren
laboratoris, es va arribar a conclusions molt interessants. Per exemple, algunes de les que teniu ahí. Per una banda, que n'hi ha molts llocs de química, n'hi ha molts espais de química, molts llocs on es fa la química. El projecte era del segle XVIII al segle XX i van repertoriar una gran quantitat d'espais, de laboratoris d'investigació, aules, biblioteques i sales de conferències, botigues i mercats, salons i cafeteries, fàbriques, tallers, mines, farmàcies i hospitals, oficines tributàries, duanes, tribunals judicials, casernes militars, ciutats, camps. En ciutats parla d'espais privats, on es desenvolupaven laboratoris per a ús privat. Bé, una gran quantitat de situacions. Els treballs que estudiaren tota aquesta varietat de situacions van adonar-se que els espais físics dels edificis creaven un llenguatge visual i també condicionat per la cultura material i per les característiques de l'arquitectura, establia unes condicions complexes amb el tipus de química o de saber químic que es produïa dins d'aquests espais. D'aquesta forma, els autors pensaven que gran part de la credibilitat que obtenien les persones que treballaven en química en aquests diferents espais procedia precisament d'aquest context, de les característiques dels espais i de les afirmacions produïdes dins dels diferents espais estaven condicionades d'aquesta forma. I, per altra banda, altra qüestió important era la qüestió de les circulacions, com els diferents espais estaven més o menys interconnectats i hi havia una circulació de persones, dades, objectes, valors, sabers, entre espais, en principi, molt diferents, des de laboratoris, salons, acadèmies, les casernes militars, botigues, fàbriques. Aquests diferents espais de ciència relacionats amb la química, per exemple, al segle XIX, són espais interconnectats precisament per aquesta circulació de pràctiques, d'instruments, de productes que poden estar en un moment en una acadèmia durant una controvèrsia i finalment acabar 2 anys després en una botiga, transformar-se en un producte comercial i després d'ahir poden passar a una aula, ser utilitzats amb una finalitat didàctica. És a dir, aquestes circulacions de persones, objectes, pràctiques, creen unes interconnexions entre els diferents espais de ciència. Aquesta és l'altra conclusió interessant d'aquest projecte. Bé, anem ara a casos concrets. Anem a començar a veure alguns dels casos concrets. Per exemple, anem a començar amb aquest laboratori de la Universitat de València. És un dels primers laboratoris de la Universitat de València que es van intentar construir. Finalment no es va construir, aquest és un pla, un projecte que es va crear a final del segle XVIII i que va servir com a un punt d'inspiració per al laboratori que realment mai es va fer. Sempre va estar en un espai provisional. Però si observeu, l'espai on es pensava construir aquest laboratori realment potser és un espai prou diferent del que pensaria com un laboratori actualment. Anem a veure ara altres exemples. Així tenim estudiants de química a les darreries del segle XIX a Japó i podem trobar elements que semblen típics d'un laboratori del segle XIX i bona part del segle XX, tot aquest material de vidre, tots els reactius, pipetes, provetes, forns i bé, trobem unes taules de laboratori que també resulten familiars a persones que heu fet treball de laboratori. I el trobem a Japó. I n'hi ha molta similitud entre aquesta i aquesta taula que hem vist i aquesta altra, que és pràcticament la mateixa època, unes dècades posteriors, per a França, i dins d'un laboratori de química
aplicada, del laboratori de química industrial. Ahí trobem una qüestió interessant de circulació, no?, de cultura material entre llocs tan diferents. Evidentment, també podríem trobar moltes diferències. Ahí tenim un laboratori de química aplicada i ahí tenim un altre de química aplicada, un laboratori de química aplicada, en aquest cas, a França, a la segona meitat del segle XIX. En el centre podeu veure a Fremy, és un dels més famosos químics francesos d'aquesta època, i podem trobar a persones fent operacions químiques d'anàlisi. Per exemple, teniu una persona fent servir un bufador, és una de les tècniques analítiques característiques de la meitat del segle XIX i que va continuar molt de temps. És una forma per a analitzar productes minerals. Després tenim torres de destil·lació, podem veure una cultura material que també resulta comú als altres laboratoris que hem vist. N'hi ha molt de vidre, és altra característica del laboratori del segle XIX. El laboratori del segle XIX varen viure una mena de revolució del vidre, així anomena una historiadora, Katherine Jackson, que va suposar l'arribada del vidre com un producte molt plàstic i que permetia construir instruments de caire molt diferents i adaptat a les necessitats de cada laboratori. El plàstic, el vidre i amb això tota una sèrie de tècniques per a treballar el vidre que les persones que treballaven en química aprenien. Jo que he estudiat química ens ensenyaven unes tècniques molt simples, és veritat, però que provenien d'aquesta tradició de treball del vidre. I ahí podeu veure els diferents aparells, no? Alguns d'ells eren aparells construïts de forma industrial, altres eren aparells construïts per les persones que treballaven als laboratoris. Bé, ahí tenim un laboratori de química industrial, segona meitat del segle XIX. Bé, i podem anar a un laboratori més proper a nosaltres, el laboratori del doctor Trigo. És un laboratori que és, en aquest cas, no és un laboratori d'ensenyament ni de recerca, és un laboratori per a produir essències i medicaments que va existir a la primera meitat del segle XX a València i que inicialment Agustí Trigo Mezquita, que era un metge i que treballava també, tenia un laboratori, era un farmacèutic que tenia un laboratori farmacèutic, el carrer Sagunt, i el seu treball inicialment estava dedicat a, com era habitual, dins del treball dels farmacèutics abans, era la producció de medicaments i de vegades produïen algun altre tipus de productes. Recordeu que fins a la segona meitat del segle XX totes les botigues de farmàcia tenien un laboratori perquè els productes farmacèutics es produïen dins de la farmàcia. És l'arribada de la indústria farmacèutica que es creen les grans corporacions farmacèutiques, com Bayer, per exemple, de la que parlàvem ahir, i es creen grans indústries que produeixen massivament els medicaments i després aquests medicaments es traslladen a les botigues farmacèutiques i els farmacèutics s'encarreguen de la venda dels productes i ja no fan els productes farmacèutics a la seva botiga. És a dir, al segle XX s'ha produït un canvi d'aquests laboratoris de producció de medicaments. Abans eren laboratoris que estaven molt propers a nosaltres, eren els laboratoris dels farmacèutics que existien al nostre voltant i després han passat a ser laboratoris que estan en grans indústries. Això no vol dir que encara continuen a haver laboratoris farmacèutics i encara es fan fórmules magistrals, però, clar, aquesta part és una part molt reduïda comparat a com era l'època d'Agustí Trigo. A l'època d'Agustí Trigo les botigues farmacèutiques produïen gran part dels medicaments i, per altra banda, ell estava vivint aquesta època, aquesta transformació amb l'arribada dels nous productes farmacèutics. I això el va portar a treballar en altres productes que no eren necessàriament farmacèutics, a treballar en essències, va treballar en la producció de diferents productes
de la taronja i va produir, per exemple, aquest citrat de magnèsia i el comercialitzava. I a partir d'aquests treballs va començar també a produir una sèrie de productes més comercials, productes com begudes edulcorades amb sabor paregut al suc de taronja i al llarg dels anys 30 va desenvolupar aquesta marca comercial, Trinaranjus, que era el resultat d'una adaptació d'un producte, una beguda que també s'estava fent de forma semblant a França, l'orangina, que encara, si aneu a França, encara també la podeu trobar. Bé, aquí tenim un altre tipus de laboratori, un laboratori inicialment de farmàcia que, de sobte, acaba produint aquest tipus de beguda que després es farà molt comercial. I podeu veure aquest laboratori en els anys 30, del laboratori d'Agustí Trigo, els anys 30, quan va començar a produir el que després, inicialment el va anomenar narangina i després va acabar sent el nom més conegut de Trinaranjus. Bé, altre laboratori també de València, també relacionat en la producció d'essències, però en aquest cas més de perfums, va ser creat per aquest botànic d'origen francès que vingué a València per a treballar com a jardiner major al Jardí Botànic, el Jardí Botànic de la Universitat de València. Va arribar a meitat del segle XIX, Jean-Félix Robillard, i ell, després de treballar aquest antic al jardí, va crear una fàbrica per a cultivar una planta anomenada popularment malva-rosa, a partir de la qual fabricava perfums i fabricava essències. Bé, i aquesta fàbrica, la podeu veure en la part de dalt d'aquesta diapositiva, és l'origen del nom del barri de la Malva-rosa, que és on es va establir en la segona meitat del segle XIX. Bé, altres laboratoris també del nostre voltant més proper són els laboratoris municipals. Aquí teniu el laboratori municipal on estava el laboratori municipal d'Alacant, s'estava dins de l'edifici de l'Ajuntament, i els laboratoris municipals es varen crear en la segona meitat del segle XIX, van aparèixer per tot arreu en moltes ciutats europees, a Brussel·les, va ser de les primeres, 1856, a París, 1878, a Madrid, en 1877, Barcelona, 1882, Sant Sebastià, 1884, i a València es va obrir el laboratori en 1881 i uns 5-6 anys després a Alacant. També hi havia, per exemple, laboratoris d'aquest tipus a Alcoi o Dénia. A Alcoi es va obrir un laboratori municipal en 1899 i a Dénia en 1888, al mateix temps pràcticament que Alacant. Bé, aquest tipus de laboratoris municipals el que feien era fer anàlisis químic en qüestions relacionades amb el comerç, l'economia i la salut pública per a lluitar contra qüestions com el frau alimentari, és a dir, per a estudiar la qualitat d'aliments, de begudes i per controlar tota la qüestió relacionada amb la circulació i tractament dels productes alimentaris o qüestions que pogueren tenir conseqüències o adulterats. En la segona meitat del segle XIX hi ha una sensació entre gran part de la població respecte a que ha crescut la quantitat d'adulteració dels aliments. I aquesta sensació
en part, donarà lloc a l'aparició d'aquest tipus de laboratoris que, en el cas de València, van estar durant molt de temps, durant la segona meitat del segle XIX, van estar dirigits per Vicent Pecer Cervera, que el podeu veure en el centre, està així, en aquesta part d'ací, podeu veure, és com el rebent un homenatge de la Facultat de Medicina. Bé, altre laboratori, ja dic, proper, els laboratoris municipals. Altre laboratori també proper són els laboratoris de les duanes. Aquests laboratoris naixen com a conseqüència dels problemes del control de la qualitat dels aliments i dels productes en general per l'increment del comerç internacional en la segona meitat del segle XIX, i aquests laboratoris normalment feien, com els laboratoris municipals, molt treball de control de la qualitat alimentària, de begudes, el control de productes, de la qualitat. Per exemple, el laboratori de València controlava molt l'anàlisi de la qualitat de la taronja dirigida a l'exportació i també dels productes que s'importaven. I bé, el director d'aquest laboratori durant gran part del segle XX va ser Francisco Bosch Ariño, que va ser després un catedràtic de química analítica a la Facultat de València. És a dir, que molts d'aquests espais estaven també connectats, com passava també amb Vicent Peset, que tenia tota una família de metges al seu voltant i connectats a la universitat. Molts d'aquests espais també estan connectats amb el món acadèmic o amb els espais relacionats amb la universitat. Bé, les duanes és un exemple i el laboratori municipal és un exemple de laboratoris que tenen relació en la regulació, en el control d'aliments, el control de determinats aspectes que tenen a veure en fraus i de vegades en crims. Altres laboratoris són els associats als tribunals, els laboratoris de medicina legal, que normalment tenen una part dedicada a l'anàlisi de químic o anàlisi d'empremtes d'ADN i suposen també un complement a l'acció de la justícia i els seus treballs estan molt associats amb els treballs d'investigacions judicials, policials. És a dir, són laboratoris que la seva tasca està molt més dirigida per les necessitats de l'entorn en el qual es troben, en aquest cas un tribunal o pot ser la salut pública, la regidoria de salut pública o la Junta Provincial de Salut Pública d'un ajuntament o d'una província. I clar, molt del treball fet a aquest laboratori està destinat en aquest sentit, en el control de la qualitat d'aliments, de la detecció de verins, per exemple. El que no vol dir que en molts d'aquests laboratoris també es desenvolupen treballs relacionats amb investigacions més teòriques i que de vegades algunes d'aquestes investigacions donen lloc a qüestions de caire més general. Alguns d'aquests laboratoris en el segle XIX desenvolupaven fent anàlisi de detecció de verins, per exemple, algunes de les tècniques analítiques més importants de la química. L'aparell de Marx, que és un aparell de detecció d'arsènic, es va desenvolupar dins d'aquest entorn dels tribunals i després es va portar al món acadèmic. És a dir, que la circulació de sabers entre aquests espais no és sempre del món acadèmic al món industrial o al món dels ajuntaments o les duanes o els tribunals. Moltes vegades la circulació és en l'altre sentit, perquè aquest tipus d'espais són una font constant de problemes molt complicats que plantegen qüestions de vegades
molt difícils de resoldre que suposen la creació de nous mètodes de treball. I aquests mètodes poden ser després emprats en altres espais. Hem d'adoptar una perspectiva d'interacció més que d'una relació jeràrquica entre els espais. N'hi ha una interacció de pràctiques, d'objectes, d'instruments, de persones que circulen al llarg de tot aquest tipus de laboratoris. Bé, però hem dit que a més de laboratoris n'hi ha molt més altres espais. N'hi ha altres espais relacionats, per exemple, amb la medicina, on també n'hi ha aspectes relacionats amb la química, la biologia, molts d'aquests espais pertanyen a diferents àrees. Un exemple són els hospitals. Si tenim el que queda de l'entrada de l'Hospital General de València, que està on actualment està la biblioteca de l'hospital, per això s'anomena d'aquesta manera, i al voltant de la biblioteca podeu trobar el que queda d'aquest Hospital General de València, que va néixer a principi del segle XVI i que va ser el resultat de la unificació d'una gran quantitat d'hospitals que existien ja a l'època, com l'Hospital dels Innocents, probablement els que més conegueu, però altres que existien a la ciutat i que van acabar centralitzats dins d'aquest edifici que, malauradament, va ser destruït al llarg de la segona meitat del segle XX. Els hospitals de l'època en la qual es va construir aquest Hospital General de València, el segle XVI, tenien una funció molt diferent als actuals. Els hospitals servien, efectivament, per acollir a malalts, però també era un lloc on s'educaven infants, on se criaven els fills que provenien de famílies sense recursos. També era un lloc per a tancar a persones amb malalties mentals, que diríem ara, i en aquest sentit complien moltes funcions i en general prou diferents dels que són els hospitals tal com van néixer al llarg del segle XIX, que van donar lloc als hospitals que ara coneguem. Bé, hi teniu un pla de l'hospital del segle XVIII i finalment podeu veure les sales de l'hospital en el segle XX. Ara ja ara és una biblioteca, però si podeu passar i veure aquesta biblioteca de l'hospital i pensar-la com era, com un hospital, perquè realment aquesta part també va funcionar com a hospital, jo crec que és també una experiència interessant relacionada amb aquest curs. Bé, altre lloc, també un edifici espectacular que podeu anar a veure és la Gota de Llet. Hi podeu veure en una imatge que és de principi del segle XX. Aquesta gota de llet que provenia de l'antic asil de lactància. És un asil que va ser fundat en 1873 per el rei Amadeu de Savoia en un edifici que estava darrere del que és la fàbrica de tabacs. I inicialment l'objectiu era que les dones cigarreres que treballaven a la fàbrica de tabac disposaren d'un local per a lletar els fills i que aquests hi pogueren romandre albergats en condicions adients quan les seues mares estaven treballant. Bé, després, a principi del segle XX, més o menys en l'època que teniu aquesta foto, que és de l'Exposició Regional Valenciana, aquest asil de la lactància es va transformar en el que ara anomenem la Gota de Llet, tot i que hi havia altres llocs també de treball, d'altres espais dins d'aquest edifici, que era una zona de reconeixement per a les nodrisses i després una clínica infantil que proporcionava diagnòstics i controlava el pes i la salut dels xiquets. I després, per suposat, estava
tot el tema relacionat en la gota de llet i les nodrisses i el control de la salut dels recents nascuts. Bé, altre dels espais dels que no vaig a parlar molt perquè el vareu tratar dins de les classes que vareu veure amb Enric Novella és els manicomis, els llocs per a recloure als malalts amb salut mentals. Ja sabeu que el nostre entorn, fins al segle XX, el manicomi provincial de València estava a Bétera i que aquest es va tancar al final dels anys 70, fins als 80, i bé, era un lloc on va haver molta polèmica per el tipus de tractament que rebien els malalts. Bé, altres espais són les acadèmies, les acadèmies i les societats científiques, per exemple, les acadèmies mèdiques, l'Institut Mèdic Valencià era una de les institucions mèdiques més importants del segle XIX, l'Acadèmia Mèdica Valenciana, a partir de la segona meitat del segle XIX i fins a l'actualitat, que organitzaven congressos. Aquí podeu veure un dels congressos organitzats per l'Institut Mèdic Valencià ja en la seva època de final del XIX. I altres societats on es va desenvolupar ciència, evidentment, en les societats econòmiques d'amics del país que van crear al segle XVIII. Va ser un moviment de la segona meitat del segle XVIII, però que algunes, com la de València, ha sobreviscut fins a l'actualitat i encara és activa. Aquesta societat d'amics del país va crear diferents càtedres adreçades al gran públic, moltes vegades adreçades a obrers quan acabaven el seu torn de treball i, clar, persones que no podien rebre una formació reglada i que els oferia uns cursos amb un laboratori que era dirigit per professorat, moltes vegades professorat relacionat a la universitat o no. De vegades era professorat format en altres llocs o que tenia una relació més o menys forta a la universitat. Bé, el cas que teniu en la fotografia és Montserrat i Riutor, és un dels estudiants d'aquesta càtedra de química que tenia la Societat Econòmica d'Amics del País en la primera meitat del segle XIX i que esdevingué un professor de química a la Universitat de València i després va ser rector de la Universitat de València, per això en part tenim el seu retrat. Ell va ser una de les primeres persones que va introduir la fotografia en l'any 1840 i ho va fer com a estudiant d'aquest curs. És a dir, dins del laboratori químic que tenia aquest curs de química de la Societat Econòmica d'Amics del País de València, es va fer una demostració d'un nou aparell, que era l'aparell de fotografia, una nova tècnica introduïda per Daguerre i altres a França i que van fer-la servir, aquesta tècnica, molt poc després de la seva introducció. És a dir, que els laboratoris com aquests, aquest que pertany a una societat filantròpica i relacionada amb el comerç, com la Societat Econòmica d'Amics del País, va tenir una funció fonamental en la introducció de la nova tècnica, la fotografia, que, evidentment, va utilitzar amb finalitats artístiques, però també va ser utilitzada amb finalitats científiques. Per exemple, Montserrat i Riutor va fer fotografies del Sol, de la corona solar, molt importants i molt rellevants per a la investigació de l'astrofísica. I, en aquest sentit, una tècnica que es va introduir dins d'aquesta càtedra adreçada al gran públic, la fotografia, tingué unes dècades després unes conseqüències importants en el camp de la ciència. Bé, evidentment,
Altres dels espais importants de ciència són les aules, són les escoles, on es fan cursos de ciència, els instituts, evidentment, particularment al segle XIX, hi havia laboratoris i museus d'història natural molt importants i, per suposat, la universitat, però aquesta qüestió serà objecte d'estudi dins del curs, la sessió que dedicarem a la ciència a les aules. També en aquesta sessió treballarem els museus de ciència, i veurem que és un dels espais fonamentals per a configurar aquesta imatge pública de la ciència. En aquests espais, els museus de ciència, es creen determinats relats, es crea una determinada cultura visual, una determinada relació entre els visitants i els creadors d'aquestes exposicions que configura una imatge de la ciència i la seva relació amb els públics i té conseqüències molt importants i aquesta qüestió la tractarem en, diguem, la sessió següent, així que no vaig a esmentar res més. Bé, a més de tots aquests espais, i podríem afegir molts altres, n'hi ha altres espais de ciència que estan en espais naturals. Són espais relacionats amb la investigació ecològica, agrícola, amb les investigacions geològiques, amb l'astronomia, evidentment, amb la botànica, l'estudi del comportament dels animals, l'etologia, no? Implica estudiar els animals en els seus entorns, a l'oceanografia, no? També, no? Bé, tota aquesta sèrie d'espais oberts presenten unes característiques prou diferents als anteriors. Quan es treballa en aquest tipus d'espais, per exemple, tenim un llac afectat per pluja àcida a Polònia. Bé, en aquest cas, quan es descriu les característiques d'aquesta pluja àcida o dels efectes, de les conseqüències, bé, el que cal és identificar molt bé l'espai. Al contrari dels que hem parlat abans, que moltes vegades desapareixen de les publicacions científiques, aquests espais oberts moltes vegades són uns espais que estan molt ben referenciats i que han de ser molt ben referenciats i molt ben explicats per a entendre les seves característiques dins de les publicacions. De vegades aquests espais són espais molt singulars, no? Espais que estan en llocs molt particulars i a partir dels quals se poden fer investigacions sobre les característiques molt singulars de la geologia, la fauna, la flora d'aquesta illa, per exemple, no? Que està en aquest espai del sud d'Amèrica, no? Realment un lloc molt singular. O de vegades es creen espais com el Jardí Botànic, que tot i que estan oberts, són espais que estan creats dins d'uns contextos, moltes vegades inclús urbans, i que serveixen per a aclimatar determinades espècies i botàniques i que, com podeu veure, aquest és l'espai del Jardí Botànic actualment i és realment una visita molt recomanable anar a veure el Jardí Botànic. És un espai que estaria a meitat entre aquests espais tancats i aquests espais oberts. És un espai creat artificialment, evidentment, però que tracta de reproduir característiques naturals de la natura, no? De les característiques de les plantes que estan aclimatades dins d'aquest jardí. Bé, altre espai que té aquest caràcter mixt són les estacions d'investigació agronòmica o les estacions de patologia vegetal o de fitopatologia que tracten de crear noves espècies, per exemple, més resistents a les plagues o que tracten d'investigar nous productes per a lluitar contra les plagues o fer millores en la producció agrícola. Així teniu una fotografia aèrea de l'estació de Tarongera de Llevant i l'estació de fitopatologia, que van néixer, els seus orígens es poden remuntar fins al segle XIX, fins a la creació del que era una granja model, una granja escola experimental, on es feien experiments relacionats amb la introducció de nous productes
agrícoles i varietats resistents, així com també s'investigaven mètodes de lluitar contra les plagues, i ahir podeu veure un dels elements d'aquesta estació de patologia vegetal que finalment es va instal·lar a Burjassot i que tenia aquests insectaris, que són uns llocs on es poden controlar i estudiar la vida dels insectes que poden afectar a les plantes. També és un lloc on es van aclimatar, es van introduir insectes per a lluitar contra les plagues. En aquesta lluita biològica que a València es va desenvolupar molt en els anys 30 i que, bé, va ser una de les línies de treball més important per a la lluita contra les plagues. Aquests espais, com he dit, estan en una situació híbrida entre els espais, diguem, tancats dels laboratoris, els espais artificials dels laboratoris o dels espais dels hospitals, per exemple, i aquests espais naturals. Són territoris híbrids entre la natura i el laboratori. Bé, alguns d'aquests espais naturals han servit de vegades investigacions fetes en aquests espais naturals, per exemple, en les salines de Santa Pola, han servit la investigació particular dins d'aquest espai, va servir per a crear tècniques de laboratori de vegades molt avançades. Fa molt poc, aquesta imatge és d'una conferència que donava Francis Mojica, l'investigador de la Universitat d'Alacant, que a partir d'aquesta investigació inicial del treball de la seva tesi que va fer sobre microorganismes que es troben en salines, les salines properes a Alacant, en Santa Pola, a partir d'ahir va idear una tècnica que ara ha acabat sent el punt de partida del que ha sigut el Premi Nobel d'enguany, que és la tècnica CRISPR, una tècnica d'edició genètica. És a dir, que de vegades el que s'investiga en un lloc molt particular, en un lloc amb unes característiques molt locals i molt particulars, com poden ser les salines de Santa Pola, poden donar lloc a una sèrie de resultats que serveixen d'inspiració per a tècniques com aquesta tècnica CRISPR, que és una tècnica que en aquest moment sembla estar revolucionant l'edició genètica. La circulació de sabers entre els diferents espais que hem comentat és complexa i és realment un tema de treball molt important si volem entendre el funcionament de la ciència. Bé, i aquesta és la qüestió de la segona part de la classe. Hem de fer ara un descans i continuarem amb aquesta segona qüestió, la circulació de la ciència.